Catalunya em suggereix un país. El meu país. La meva terra. La meva nació. Espanya està al costat de Catalunya. Un país que el podria considerar com el país veí. El país de ma mare. Crec que no ens hi entendrem. Independència. Un objectiu. Llibertat. Un vell somni que esperem que es compleixi ben aviat. El futur. Un somni de futur. Més a prop meu m'agradaria tenir més coses a Rubí. Perquè aquest Rubí es torni més modern, més actiu i no sigui tan sols una ciutat dormitori. Més per estar-hi. Que no hi hagi pas de vehicles. La illa de vianants. Ara vas caminant tranquil·lament, sense el soroll dels cotxes, M'agraden els canvis que hi han fet. i ara amb la plaça de l'Església doncs penso que ha guanyat moltíssim la part del centre, que s'ha millorat moltíssim. Doncs el que em denota Esquerra Republicana, sobretot d'aquí de Rubí. Proximitat. Joventut, alegria. Intel·ligente. Em transmet ganes de treballar amb la gent. Perquè són gent que viu aquí a Rubí, saben els problemes que tenim Jo penso que inspira molta confiança. Futur. i moltes ganes de fer coses per Rubí. Coses que es noten amb el dia a dia del poble, de com ha canviat a Rubí, penso jo, en aquests anys. Perquè la gent d'Esquerra tenim una manera de fer. Estem molt a prop teu.